Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre Mesopotàmia i l'origen de la civilització. Anomenem edat antiga el primer període de l'etapa de la història, just després de la prehistòria. Es va iniciar amb la invenció de l'escriptura, al voltant de l'any 3200 i 3500 abans de Crist, i va finalitzar amb la caiguda de l'Imperi Romà l'any 476 després de Crist. Un dels primers estats de l'edat antiga va ser el de Mesopotàmia, una paraula d'origen grec que significa entre dos rius. Estava situada entre els rius Tigris i Eufrates i es correspon amb l'actual Iraq. Entre els anys 4000 i 2000 abans de Crist, els sumeris, un antic poble asiàtic, va escollir aquesta zona per establir els primers assentaments, que amb el pas dels anys es convertirien en les primeres ciutats del món. Algunes de les ciutats més importants van ser Uruk o Babilònia. Degut a la seva situació geogràfica, situada entre dos rius, Mesopotàmia tenia sòls fèrtils i un clima estable. Això va permetre que els seus habitants es poguessin dedicar, en gran mesura, a l'agricultura i a la ramaderia. Com que ja tenien coneixement sobre aquestes dues activitats, perquè recordem que al Neolític ja es feien, això els va permetre generar riqueses per desenvolupar-se com a societat. Per exemple, amb els excedents de les collites o els productes dels animals, feien intercanvis amb altres poblats per tal d'obtenir metalls o altres materials. A més, els ciutadans de Mesopotàmia van fer un gran avenç en diferents àmbits com l'astronomia, la meteorologia o la matemàtica, de manera que va permetre crear nous invents. Alguns són la roda, que van utilitzar els terrissaires per construir torns i modelar el fang, el rellotge o l'arada tirada per animals. Aquest últim invent els va permetre treure més rendiment a les seves terres, obtenint més productes per poder comerciar. Amb el pas dels anys, el comerç i els intercanvis amb altres cultures van anar creixent, de manera que els va sorgir la necessitat de dur un registre d'allò que passava per les seves mans. Però com fer-ho si no tenien paper i boli? Doncs amb un sistema propi d'escriptura, l'escriptura cuneïforme. Les primeres escriptures es situen aproximadament a l'any 3200 abans de Crist. S'escrivia a taules de fang amb ajuda de tascons o cunyes, fetes amb fusta tallada, ossos o altres materials. Com que no coneixien el nostre alfabet, utilitzaven un de propi amb símbols i cadascun d'ells representava una síl·laba de les paraules. Amb això, els ciutadans de Mesopotàmia van establir les bases del que és, avui dia, el nostre sistema d'escriptura. En resum, l'edat antiga és el primer període de la història i es va iniciar al voltant de l'any 3200 o 3500 abans de Crist i va finalitzar amb la caiguda de l'Imperi Romà el 476 després de Crist. Mesopotàmia va ser un estat on es van establir les primeres civilitzacions, entre els rius Tigris i Eufrates. Van fer grans avenços en el camp de l'agricultura i la ramaderia i van inventar noves eines com la roda, el rellotge o l'arada tirada per animals. I van inventar el primer sistema d'escriptura, anomenat cuneïforme. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!